Hola, què tal estan resaca electoral després de les eleccions municipals i autonòmiques que van viure ahir i que ells hem anat comptant les dades en els diferents programes i també en els informatius un 28 de maig que es deixa alguns canvis electorals en la comarca de la Safor, però no obstant, aquest canvi no ha arribat a si a Gandia, on el Partit Socialista ha obtingut la majoria, en aquest cas, més refrendada si cap que en les últimes eleccions, les del 2019. Per això volem fer balanç de lo que ha sigut esta nit electoral, on només han passat poques hores des de que coneixíem aquests resultats, i volem fer-ho en l'alcalde de Gandia, en el futur alcalde, en el candidat del Partit Socialista i guanyador d'esta nit electoral, José Manuel Prieto. Benvingut i enhorabona. Moltíssimes gràcies. Bon dia. Eh, és evident que el primer que anem a veure és com ha passat la nit. Bé, bueno, no he dormit a penes, eh, m'entraven missatges en el mòbil, eh, pegava voltes a les coses, no? el, el sentiment d'orgull, el sentiment de no, de no voler defraudar, de pensar què hem de fer a partir d'avui, encara que eh, tinc algunes, algunes coses, prou coses clares del camí que hem de seguir després de la victòria, i sobretot agraint. Eh, me preguntàveu els dies abans de les eleccions què faria en cas de que guanyara o de que perguera, i vaig dir que passara el que passara, jo estaria agraint, agraïnt sempre per el suport que he rebut eh, a legislatura, per l'aval que els ciutadans m'han donat després d'aquesta campanya i perquè jo demanava dues coses, ajuda i una oportunitat, i crec que l'aval dels gandians me l'ha donada. Ara entrarem a valorar tot això que ha sigut aquesta campanya i aquestes coses que vostè demanava, però com, com viu això els resultats? Perquè, a més, mentre estava ja en aquest recompte de vots, vostè participava com a alcalde de la ciutat en aquest procés de la Mare de Déu de Gràcia. No sé, després d'això, de, de a on a on veu vostè els primers resultats perquè hasta que no, hasta que no són prou definitius no arriba a la casa del poble. Bueno, jo demane que per a que la processó no se fera més llarga de lo normal eh, per la dimensió subjectiva del temps, algú me diguera resultats, me van dir que anava bé la cosa, ja me vaig tranquil·litzar perquè te pots imaginar els lògics nervis dels minuts del recompte i després vaig seguir els resultats en l'alcaldia fins que va haver un percentatge ja definitiu eh, més o menys consolidat, que ja me vaig traslladar a la casa del poble per a poder compartir la nit. Des de ver, és de veres que no va ser una nit un del tot feliç perquè els resultats electorals del partit no han sigut bons més allà, de, més allà de Gandia, tampoc en la Generalitat Valenciana i això pues, doncs, bueno, va fer que la celebració fos cautelosa i a més ho havia de ser perquè crec que hem de dedicar molt poc de temps a celebrar aquestes coses. El que hem de fer és agrair i correspondre. I això és el millor aval que podem tindre en la nostra faena, saber correspondre tot el que immensament agraïts els ciutadans ens van donar ahir. Jo estic profundament orgullós i satisfet d'això i bueno, crec que no n'hi hauran anys de la vida suficients com per agrair-ho. Com Ha parlat en els seus rivals polítics? He pogut parlar amb el candidat del Partit Popular, sí, a nit me va telefonar, vam intercanviar unes paraules, li vaig eh, dir que entenia que la campanya havia anat bé, que el meu estil ja s'havia demostrat que era un estil moderat, de la mateixa manera tranquil·la i calmada que havíem fet la legislatura, eh, hem fet també la campanya. Crec que això ens permet avançar, primer que totes les coses, perquè la estabilitat és necessària i crec que és l'ingredient imprescindible, a més de la moderació, per a que la ciutat avance i li vaig dir que m'agradaria que la legislatura que comença fora igual que la que ha acabat. El vaig emplaçar a reunir-nos en els propers dies per a preparar la Constitució de l'Ajuntament, també ho faré amb la resta de formacions polítiques i vaig parlar també amb la candidata de compromís més gandia, amb Alicia Izquierdo, vam intercanviar uns missatges. Hmm. La valoració de resultats en Gandia és molt clara. Eh, dia que la nit no era del tot feliç per aquesta eixa no direm derrota del Partit Socialista, però sí que per la Generalitat Valenciana, com ha sigut com... això de resistir, de que Gandia ja ha resistit a aquest castig una miqueta que el Partit Socialista ha obtès a les urnes? Bueno, és que jo crec que els ciutadans, a més de sobirans, voten sempre en criteri. Jo crec que saben separar perfectament el que són les qüestions nacionals del que són les qüestions locals. Nosaltres demanàvem una bala, un rumb que havíem traçat, en estabilitat, en molta determinació. Havien començat a arribar inversions, estàvem transformant Gandia, pensant sempre en el que hem repetit al llarg de tota aquesta legislatura i tota aquesta campanya, les inversions i les oportunitats, els projectes de vida i les famílies, les empreses i el múscul del sector productiu, i crec que això refrenda una forma de fer les coses. Suposa una bala a aquest camí que hem traçat i crec que és perfectament distinguible de la resta d'àmbits. No me pareix que hagi passat el mateix en la comunitat valenciana. Jo crec que en la comunitat valenciana no ha hagut verdaderament un debat sobre les coses dels valencians. Ha hagut un debat de soroll nacional. I crec que això no acompanya l'excel·lent gestió del president Ximo Puig. Eh, ho hem dit en campanya. Gran part d'aquestes inversions que l'Ajuntament a Pulmó no podia fer les ha finançades la Generalitat. Inversions com mai en la ciutat. Anem a estrenar esta legislatura que comença ara, el Palau de Justícia, l'Espai Sanitari de Rois de Corella, el Centre Integrat de Formació Professional, ja estan delegades les competències. Tot això són diners de la Generalitat. I crec que és aterrar bé el debat valencià a parlar d'aquestes coses, que milloren la qualitat de vida, però també les oportunitats de els ciutadans i ciutadanes de Gandia. No me pareix que hagi sigut l'eix de la campanya. Ara entrarem en l'última part de l'entrevista a valorar com han sigut les dades de... autonòmiques en... en Gandia, perquè no tenen res a veure en, lo... en lo que és la vessant local, però en xifres encara analitzant el que ha sigut els resultats electorals a Gandia. Sé que a vostè no li agrada parlar dels altres partits, però és evident que, que així el Partit Popular, en Juan Carlos Moragues, en aquest canvi de candidat, no ha tingut ese, diríem, esa espenta que ha tingut el Partit Popular en la Comunitat Valenciana, a pesar de que sí que suma un regidor més, però vostè ha pogut frenar ese, ese abans del Partit Popular, així. Bueno, és que estàvem parlant de Gandia, i jo crec que tampoc s'ha enfocat bé la campanya. Eh, jo crec que cada uno que fa la campanya que vulgui, no? I, que, i que veig la política com crega que l'ha de fer. Però eh, no per a parlar de les coses de Gandia s'ha de parlar mal de mi o s'ha de parlar mal de la ciutat. Jo crec que la ciutat està en un bon moment. És de veres que les coses poden ser sempre millorables, és de veres que els responsables polítics que decidim tots els dies, quan decidim ens podem equivocar també i crec que és un bon propòsit compareixer davant dels teus ciutadans, dir quan t'has equivocat, que ho has fet, admetre l'errada i fer propòsit d'esmena i ser honest sempre. I jo crec que això és un bon principi per a entendre tots els debats polítics. Jo crec que el debat polític de la ciutat no pot ser que tot està mal, que l'alcalde no fa res bé. Jo crec que això és evident que els ciutadans han refrendat que no és cert, i no sols no és cert, sinó que estem en el camí, estem en el bon camí, eh, les coses van raonablement bé dins del context general, Gandia comença a destacar entre les ciutats valencianes i d'Espanya, jo crec que això és l'aval d'una feina feta compartida, dels ciutadans, dels sectors econòmics, dels nostres eh, ciutadans i ciutadanes i també de l'administració. Home, alguna de mèrit hauré tingut quan he tret un dels millors resultats històrics del meu partit. Doncs pues bueno, alguna és... Es... O algun aval vol dir això, vol dir que ens hem de recrear en els resultats? Evidentment no, però torna al principi, els ciutadans són sempre sobirans quan decidixen i crec que el resultat d'ahir és molt clar. En aquesta configuració de la Corporació Municipal, 12 regidors tindrà el Partit Socialista, 10 dintre el Partit Popular, fins ara el seu soci de govern, més Gandia... Ha, ha patit dura, diríem una dura derrota un resultats que no són esperats passar de 4 a 2 com veu, creu que li ha passat facturar a divisió que n'hi ha hagut en, en compromís el o possible. també en compromís que a nivell autonòmic també ha, ha rebut castig és possible que siga una mescla de les dues coses en qualsevol cas nosaltres hem treballat bé jo crec que hem demostrat ells i jo, el, el meu partit i el seu partit que som capaços d'arribar a acords i eh, sense una discrepància evident en res, fins i tot pactant les discrepàncies, som dos partits distints, hem demostrat que en les grans coses de ciutat sabem posar-nos d'acord i és de veres que després, en qüestions més concretes, cada partit té la seva opinió. Eh, jo crec que eh, les discrepàncies s'han salvat, això ha funcionat raonablement bé, no ha hagut soroll i en els governs de coalició això no és fàcil, si mirem altres ciutats o altres llocs, aquest soroll sí que s'ha produït, no en Gandia, i crec que això és una a la manera de fer les coses. Després cada partit que faci anàlisi dels seus propis resultats. No, no sé interpretar què li ha passat a, a compromís. En qualsevol cas, jo no m'alegre d'una davallada electoral de ningú partit polític. En aquest cas, parlem de que ha sigut sempre el seu soci de govern. La pregunta és clara, no sé si, voldre, si vostè aposta per governar en minoria o buscarà també aquest pacte que tan bon resultat li ha donat aquestes dues últimes legislatures al Partit Socialista. Anem a prendre les coses amb més calma, anem a preparar la investidura i anem a intentar fer un govern de base àmplia. Jo crec que nosaltres tenim un aval molt majoritari dels ciutadans per a conformar un govern. Anem a fer-ho, anem a donar aquest pas endavant. Jo sóc la formació més votada, hem de presentar-nos a la investidura, com faran la resta, però hem de tindre clar que ens presentem a la investidura per a conformar govern i per a fer-ho amb aquesta majoria que ens avala, aquesta gran mobilització, aquesta gran majoria que demanàvem, i a partir d'ahir jo no me tanque a pactar les coses importants de Gandia amb ninguna formació política. Crec que amb Vox ho tindré més difícil perquè a mi els plantejaments extrems no m'agraden, però amb la resta de formacions polítiques podem pactar les coses importants i estic convençut que rebré la corresponsabilitat que donaré. I això és el meu, eh, la meva primera exigència perquè sóc la formació més votada i dec eh, a aquesta iniciativa. He de ser jo primer qui estigui a la mà per a que me la donen. T ho faré però crec que és pronta per a parlar de pactes de govern. Mm, perquè no han passat encara ni 24 hores des d'aixòs resultats. Ha nomenat a Vox, és el que ens queda en aquesta corporació municipal, mm -hmm. en aquest hemicicle que, que dibuixem, pintem de colors, es queda a Vox que també s'ha pujada a nivell nacional, autonòmic, també té representativitat a Gandia. Què espera d'aixa presència d'un regidor en Vox? Que no tornem als extrems i que no tornem a l'enfrontament. Hem demostrat que se pot governar d'una manera calmada, d'una manera moderada, jo crec que no és temps d'enfrontament ni d'extremismes. I si se me permet, tampoc és temps de trinxeres. I jo espero que Vox no vinga a portar això a l'Ajuntament. Mm, esperem, esperem que no, que siga que veure aquesta legislatura moderada de la que vostè sempre ha fet gala i aquests plenaris. Vostè ha demanat sempre durant la campanya que volia una ampla majoria per a portar endavant tots aquests projectes. Creu que així no s'aconsegueix? Perquè els millors resultats de la història estan ahir, no sé si en els millors temps vostès van arribar a pensar en algun moment de, de ser recompte que els que s'han quedat rossant, que donen la majoria absoluta, podia ser possible. pues vist el que ha passat en, en altres llocs i jo estic content, perquè en altres llocs malauradament no ha anat tan bé, no ha funcionat tan bé i comparativament els resultats de Gandia són molt bons. No sols mantenim, sinó que incrementem fins a arribar a un dels millors resultats de la història del partit així, fregant pràcticament la majoria absoluta. Jo crec que això és la gran mobilització per a parlar de Gandia, de les coses de Gandia que jo demanava i que se traduirà en una ampla majoria. Crec que m'avala, que la tinc, que he de donar el primer pas per a conformar el nou govern i que a més vull fer-ho de manera ràpida, més enllà del que els preceptes legals demanen per als plaços de la investidura, només passe la investidura ens hem de posar ja ràpidament a conformar el nou govern municipal perquè, a més, tinc molt clara la manera que ha de, com ha de funcionar aquest nou govern. Ara que parla d'aquests bons resultats del Partit Socialista de la ciutat de Gandia, fa unes setmanes en campanya electoral, l'exalcaldessa i ministra Diana Morante en un acte eh, en República Argentina dia que estava satisfeta de que el seu substitut, el seu relleu, era millor que ella. En aquest cas, les xifres han avalat que, que Xina pot ser. Bueno, Diana era una excel·lent alcaldessa i, a més, en un moment molt complicat, va ser capaç de donar un vot d'un resultat eh, bueno, certament complicat com el de 2015 a un resultat espectacular com el que ja va treure en 2010 amb aquest vot de 7 a 11 regidors que va protagonitzar ella. Jo crec que Diana és la que ha deixat el, el partit en posició de partida per a les bones coses perquè hem anat ampliant la base social, Emmanuel incorporar a ciudadanos y ciudadanas que votaren lo que votaren fueron capaces de en Gandía donar la opción a la nuestra papeleta de donarnos la confianza y creo que eso a estas elecciones también ha sido posible. Eso no sería fácil si no llegara un trema previ que va a ser ella la que va a protagonizar. Y yo estoy muy orgulloso de que eso haya hecho entre otras cosas, que la vía de Gandía, que es la vía valenciana, también esté representada por ella en Madrid. Amb això resulta que també es despeja els dubtes. Vostè sempre dia que volia que la ciutadania el votara i no, evidentment, tots sabem les circumstàncies per les que vostè arriba a ser alcalde, però bueno, també era número dos, també l'havien votat al Partit Socialista, en aquest cas també a vostè en aquest en equip, però ara sí que vostè pot dir allò de soc alcalde perquè la ciutadania m'ha triat i estan en algunes boques, diríem, de tots aquells que pensen que estava ahir per casualitat. Efectivament, jo volia un aval dels meus ciutadans. El tinc i, a més, crec que el tinc d'una manera molt clara. Eh, I això m'obliga a més humilitat, a més moderació encara, a més consens i cap i a més carrer encara, més proximitat. Jo crec que si hem demostrat alguna cosa és que sabem governar amb molta proximitat i això ens permet encertar millor perquè quan baixem al carrer sabem els veïns que demanen i quina és la prioritat de cada districte, de quina manera la qualitat de vida pot millorar per a ells i quin és el rumb de la gestió que hem de dur per a que també se note en cada barri de la ciutat que les coses van millorant, que la ciutat eh, ambiciona ser tots els dies un poquet millor, que jo crec que és una cosa molt, molt gandiana. No? Bé, bueno, eh, crec que estem en el camí i eh, el que ens toca ara és més treball inclús i si cap i moltíssima més humilitat encara si cap. En aquesta proximitat que vostè ha dit, aquesta gestió, aquest rumb, ¿creu que la gestió de la pandèmia, de la guerra d'Ucrània, de la inflexió ha sigut un aval decisiu també per a obtindre aquesta majoria, aquesta ampla majoria? Sabem gestionar les adversitats crec que ha quedat molt demostrat. Hem viscut una legislatura que pareixia plàcida i ha sigut complicadíssima. Pareix que fa una eternitat, però no fa tant de la pandèmia. Quan entre jo d'alcalde encara tenim restriccions sanitàries, confinaments perimetrals, tancament de l'oci nocturn, començava el procés de vacunació. Bueno, doncs hem transitat de tot això a una situació de normalitat plena amb bones dades econòmiques. Bones no. Estem en rècord de, de creació de llocs de treball i d'afiliacions a la seguretat social. Això és la base de partida. I, a més, l'Ajuntament pot complir amb tot això i pot fer front a inversions perquè està sanejat i anem en el camí d'anar tornant el deute financer. És elevat, però l'ordre està garantit perquè sabeu que fem compatible el pagament dels de proveïdors, el deute, amb el compliment dels deures i les inversions i l'ajuda. I això quadrar els comptes, això fer els deures porta un treball d'ordre econòmic, de rigor i d'estabilitat que és molt important i que anem no soles a garantir sinó a millorar. Crec que és la base per a poder explicar que sabem gestionar les adversitats i crec que això també s'ha reconegut. S'ha reconegut que saben gestionar-ho perquè ahí està i vol continuar tot, tot això. En aquesta campanya electoral vostè ha repetit molt una frase que era avançar o retrocedir. Mm -hmm. Sempre dia avançar per obrir la millor etapa de Gandia. S'obri aquesta millor etapa? Estic convençut que sí estic convençut que anem a obrir la millor etapa de Gandia. Ens ha votat molta gent que en altres circumstàncies vota partits distints o que fins i tot no havia anat a votar feia molt de temps. I això és important, perquè governem per a tots, però no només governem per a tots, sinó que estem en disposició de que tots ens puguen donar suport. I correspondre a això vol dir avançar amb tots, escoltar a tots sense mirar a qui va votar cada un i si esta vegada ens han votat eh, tampoc els deixarem d'atendre, al contrari, no mirem mai el carnet o la procedència de ningú quan ve a demanar-nos que l'ajudem. Ese es el camí. Yo crec que anem a obrir la millor etapa de Gandia, les inversións estan, ara falta materialitzar-les, i jo espere que no retrocedi mai ninguna inversió de la Generalitat Valenciana, que al contrari que la Generalitat tampoc mire el color i continui a ajudar-nos perquè van a hore de este alcalde que seré el mes de Manaor i el mes eh, reivindicatiu de la Comunitat Valenciana. Aniré les voltes que faça falta a la Generalitat Valenciana tal i com en fet esta legislatura per a pelear lo que crec que és eh, lo que Gandia mereix, ni més ni menys que en correspondència amb el que mereixem i amb el que necessitem. Sí, perquè ara es queda el dubte de saber quins efectes té aquesta Generalitat Valenciana governada per, un, per el Partit Popular o per un pacte en el Partit Popular i Vox, quins efectes pot tindre això en la comunitat valenciana? En dia li preocupa? No n'hauria de tindre, però me van a reivindicatiu i exigent si això no és així. Jo aconseguiré tota la interlocució que siga possible i a demanar or no me guanyarà ningú. El que passa és que hi ha moltes inversions que estan firmades, el firmat firmat està anem a veure-les del futur. Jo no vaig a consentir, ja ho assegure, ni un sol retrocés en inversions per a la ciutat, perquè hem aconseguit les millors de la història i no podem baixar d'ahir. Tot el que siga baixar d'ahir serà evidenciar que se governa sol per al color i no crec que siga aquesta la manera d'entendre la política de ningú. Espere. En aquest cas també pot ser que jugue un paper important el candidat del Partit Popular, Juan Carlos Moragues, perquè també ell pot tindre la clau d'una porta de dir de eh, això sí o això no per a Gandia crec que pot passar. Bueno, això ho haurà de dir ell. Tampoc conec els equilibris interns del Partit Popular. No sé si la seva posició de fortalesa o de debilitat és eh, fortalesa o debilitat i no sé exactament quins equilibris interns hi ha dins del Partit Popular. Però, en qualsevol cas, eh, segur que, més allà de persones concretes, eh, aconseguim interlocució. Crec que l'alcalde és interlocució suficient perquè és la meva obligació i és la meva convicció. Anar a cridar a totes les portes que siguin necessàries. A mi me dona igual m'he enfrontat en algunes qüestions al meu propi partit, per exemple, amb la demarcació de costes. No m'importa tornar-me a enfrontar, espero que no sigui així i que no faci falta, però no m'importaria fer-ho amb una altra administració distinta. No hauria de ser això de governa qui governa, els diners van a un lloc o a un altre i en aquest cas, el que diuen, les inversions firmades, firmades estan, però les compromeses almenys que, que tiraren endavant. Aquesta no? és el, el, la paraula que jo dono als meus ciutadans. Jo crec que no s'ha de notar això dels colors polítics. I, bueno, anem a veure també, anem a estar expectants, falta molt encara per a la conformació de la nova Generalitat, la nova investidura, i el moment en què això se produeix, ja, jo, evidentment, demanaré, queda molt, però demanaré una reunió amb el president nou de la Generalitat per a recordar-li els assumptes pendents de Gandia, portar la carpeta dels assumptes aconseguits, de les inversions ja aconseguides, i, des de l'altre, plantejar el mapa d'inversions que Gandia segueix necessitant. N'hi ha algunes que estan en el camí n'hi ha altres que estan menys avançades, que estaven en converses, però des de llavors n'hi ha moltes no sols firmades, en execució i quasi acabades. El camí està traçat i ja dic, tenim un nivell i un volum d'inversions que és el més elevat probablement de la democràcia, però no podem baixar d'ahir. Jo crec que això, la nova Generalitat que se configure, ho haurà de saber. Falta molt, insistis, perquè encara estem eh, en uns terminis un poc més eh, llargs que els dels ajuntaments, però quan arribi aquest moment ja ho veurem. Mm. Fa 3-4 quatre, quatre dies el president Ximó Puig es, participava en un acte de socialistes de la comarca a Cingandia en el Museu Faller. Vostè animava a posar aquest sobre per a votar-lo a vostè i aquest sobre per a votar a Ximó Puig. La repercussió no ha sigut igual costa creure que els resultats en Gandia avalen la gestió de Prieto però en canvi no avalen la gestió de Ximo de Puig, del Partit Socialista de la Comunitat Valenciana, perquè en Gandia en les eleccions autonòmiques ha guanyat el Partit Popular. Sí, però nosaltres hem millorat prou respecte a 2019. Ha hagut una millora substancial del resultat i això és evident que ha sigut una, un suport a Ximo Puig. Ximo Puig ha incrementat els seus resultats. Són uns resultats bons, però és de veres que no són resultats suficients. És de veres que en Gandia s'ha produït tradicionalment una dualitat del vot un poc més acentuada, però és menor esta vegada. Jo crec que aquest aval que vam demanar de dos paperetes del mateix partit s'ha produït, eh, bueno, no de la manera que ens hauria agradat, perquè si no els resultats hagueren sigut distints, però des de l'altre hem, hem, peleat molt que poguera haver també una aval a la gestió del president Ximo Puig, perquè se ho mereix. Jo crec que és un dels grans presidents autonòmics que, que tenim, eh, probablement dels millors que ha tingut la Generalitat Valenciana, amb aquest discurs valencià propi, si havia valenciana, molt demostrada, jo crec que molt ben acreditada, perquè ha batallat tot el que feia falta més allà de les nostres fronteres i això mereixia una revàlida dels nostres ciutadans. A més, en la gestió d'una pandèmia, d'una guerra, bueno, una legislatura tremendament complicada on la gestió del president ha sigut brillant. Però bueno, eh, el veredicte és el que és i les sumes eh, aritmètiques són les que són. No obstant, Ximó Puig trau el millor resultat en molt de temps per al partit. I, paradògicament, amb el millor resultat en molt de temps, no governarà la Generalitat, sembla. Bueno, pues, Esa és la cara, la cara amarga, no? Traure els bons resultats però que no siguin suficients per a, per a continuar la gestió. Hem tingut eh, suport ple de la Generalitat Valenciana a Gandia, també l'aliança de la mà de la Diputació, que ara també es queda un poc en, en l'aire, diríem, a veure què pot passar en aquest govern de la Diputació, almenys per tindre també una administració que ens posa mà estesa. Sí, anem a veure què passa també en la Diputació de València. Pareix que l'aritmètica és complicada, però bueno, eh, no n'hi ha que renunciar tampoc al govern de la institució provincial perquè és Ajuntament d'Ajuntaments. També la Diputació de València ha cofinançat o ha donat moltes inversions a la, a la ciutat de Gandia i crec que és necessari comptar amb el seu paper en el futur. No sé si ha tingut és, perquè ja dic que ha passat apenes poques hores, si ha fet en general un, ha valorat els resultats de la comarca del Partit Socialista, si et sap algun, com ha quedat un poc, com és aquesta imatge, una valoració de, de lo que ha sigut, les xifres? Sincerament no sé tot i, i n'hi ha de tot, però me comenten i me traslladen des de la direcció comarcal del partit que hem resistit prou bé dins de la dinàmica general o de la tònica de resultats de la, de la resta de províncies. Ha hagut una confiança als nostres alcaldes, han aconseguit majories noves en alguns municipis és de veres que hi ha municipis on cada cas explica la singularitat de cada territori, però generalment els resultats de la, de la comarca són òptims, són bons comparativament, i bueno, crec que és un bon punt de partida saber que el Partit Socialista està en bones condicions també en la comarca de la Sàfora pues esperem que arribin moltes més alcaldies socialistes per a, a si en la comarca de la Safor. De moment s'obri un parèntesis fins que arribi el 7 de juny, dia de, de la investidura, i que aquest tindrem de, de parlar de tot el que ve. Gràcies, José Manuel Prieto, i reitero, enhorabona per els resultats obtinguts. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies pues, estarem pendents de tot allò que corga fins a aquest dia, fins al 17 de juny de la investidura i parlarem molt de tots aquests resultats i d'esta nit electoral del 28 de maig. Moltes gràcies, els espero la pròxima setmana.